Continuem, seguim a Lliure Directe, seguim a Ràdio Clara i anem a començar, com cada dimecres, amb l'espai de València Clara i Transparent, amb l'agenda SICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació, que ja la tenim així a l'estudi. Bon dia. Bon dia. Bon dia a totes i a tots, així estem un dimecres més. Sabeu que això és València Clara i Transparent, un programa de SICOM, Associació Ciutadania i Comunicació i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i aquelles persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui fem el programa Francesc Fenollosa i Ten, que fa la píndola pel valencià de SICOM i tirant de veu, David Vidal, que en l'edició posterior, i en l'estudi tenim a Manolo Tocha al control. Hola, Manolo. Muy buenas. I avui s'incorpora a l'equip com a nou col·laborador a Enric Rey, que des de fa anys dirigís la ràdio de la Vall de Segó, també coneguda com la Finestra de Rei. Bon dia, Enric. Bon dia, bon dia. Benvingut i bueno, pues contem un nou col·laborador, estupendo. A veurem què puc aportar així a vosaltres, que sou professionals de... Ui, professionals. De bueno, i jo mateix, José Ignacio Pastor, aquí al peu del canó, i vull dir-vos que Juncal, avui la tenim de baixa, que està malalteta i no li queda veu, i per tant avui no la veureu al programa i tindreu així de locutora, tindreu a Enric. Tu veus com té que vindre ja l'estiu una altra vegada. He vingut en un bon cutis. Molt bé. Avui vos portem de nou tres iniciatives, a qual més interessants. En el projecte, en el que seria l'apartat del xerrem, tindrem primer a Sílvia Joan del CLOC, Casal Popular del Cabanyal. Bon dia, que ja la tenim així. Bon dia. Bon dia, bon dia, Sílvia. Tindrem també a Mara, Maravelles Aparicio, de Nosotras Deportistas. I tindrem a Mario Vitxer González, professor jubilà de la Universitat de València, mestre d'escola, primer director de Cinema Jove i actual editor de la revista Quaderns d'Animació i Educació Social. Anem allà i sabeu que podeu contactar amb nosaltres a través del número de WhatsApp i Telegram 601 27 44 74 i, per tant, fem ràdio i televisió participativa, si t'animes a seguir-nos i a dir la teua, i també podeu fer el seguiment en els canals de YouTube, del canal Asicom, canal d'Asicom. De YouTube teniu també el seguiment a través de l'espai de Lliure Directe en Facebook, que se fa en streaming, i posteriorment teniu també totes les llistes de redistribució. Ara mateix escoltes València, Clara i Transparent. Bueno, comencem con Sílvia Joan del CLOT, Casal Popular del Cabanyal. Bon dia. Bon dia, què tal? Primer que res, sempre intentem fer unes pinzellades biogràfiques de la persona, perquè sempre lo personal és polític també, no? I té que veure. Com t'emboliques tu, primer en l'Horta, de Cabanyal l'Horta, i després en este projecte? Pues, bueno, en el año 2015 comenzamos Cabanyal l'Horta, pensando que, bueno, que era un solar abandonado que hay en el barrio, al lado de los bloques portuarios, y que pasábamos por allí con el perro y es que daba hasta miedo, ¿no? Empezamos a quedar con varias personas, vecinas, colectivos, y empezamos a quedar semanalmente a limpiar el solar. Contamos con la ayuda del ayuntamiento, que nos traía contenedores y nosotros los llenábamos de runa. Así hemos la neteja vosaltres de, sí, del solar. Hemos sacado pues casi 15.000 kilos de escombro, se han creado 5 proyectos educativos con escuelas y, bueno, sirve un poco como centro cívico al aire libre, ¿no? Que nos gusta llamar, ¿no? Tener una zona de reunión, una zona de aglomerar también colectivos, sensibilidades, saberes. Y bueno, desde el 2015 pues ahí estamos luchando cada día. ¿Qué formación tienes tú? ¿A qué te dediques? Yo hago diseño gráfico y web. Muy bien, y ahí estamos en la lucha también. Muy bien, porque claro, es una de las características que generalmente de casi todas las entidades, pues cada escudo té la seva vida y dedica un temps preciós no a enriquir-se, no tal, sinó si pot, pues a millorar la societat, no? Sí, bueno, y además Cabanyal Horta es
un gusto, porque piensa que estás al aire libre, estás al sol, estás trabajando con la tierra, con lo cual, bueno, también sirve, ¿no?, como la forma de desahogo de las personas que que trabajamos sentadas, pues es una vía de escape fantástica. Molt bé. Has comentat varias vegades, perdona, Nacho, que a l'aire lliure, vol dir que no teniu ningún lloc per a reunir-se? Sí, tenemos una casa alquilada donde guardamos la herramienta y tal, pero no es, es decir, allí tiramos del espacio abierto. Yeah. El projecte El Clot, que és el que mos ha fet el cridar-vos en seguida, perquè queden 3 dies per a un projecte de micromecenatge, contamos perquè és un projecte que ja portau temps. En el 2021 va ser molt calamitós el dia de que anàveu a inaugurar el local. Les forces de coses de l'Estat o la policia municipal vos va desallotjar, però pareix ser que torna endavant. Contamos, com està, en què consistit això del Clot? Bueno, el Clot és una idea que és un espai dedicat a les associacions i col·lectius del barri per a crear estructures populars. Digamos que cada una de las entidades que estamos en este proyecto teníamos un proyecto que queríamos expandir, ¿no? Como es una cuina de barri, como es una escoleta para chiquets, como es un gimnasio popular o la xarxa de aliments que ya está en funcionamiento. Entonces, lo que queríamos era agrupar todas estas ideas y proyectos en un solo espacio, que también pueda ser compartido con otras asociaciones y vecinas del barrio, ¿no? Esto empieza porque al lado de Cabaña El Horta, donde tenemos el local contiguo era del ayuntamiento. Entonces estuvimos solicitando que se cediera, que lo arreglaran. Esto no llegó nunca después de, bueno, muchísimas visitas, visitas de arquitectos, visitas de concejales de distintas áreas, pero no se llegaba a materializar. Hasta que con un sí entre dientes dijimos, bueno, ya está bien, son 7 años aquí al pie de la puerta del concejal pidiendo. Total que lo abrimos y lo empezamos a limpiar. Cuando el día que lo inauguramos vino la policía y nos desalojó. Bueno, eso fue pues la semilla, que también lo hicimos con la idea de llamar la atención, ¿no? Es decir, llamar la atención a los políticos, decirles, bueno, tenemos este local, tenemos ideas, tenemos proyectos y tenemos ganas, ¿cómo nos lo cedéis? Es un local que está abandonado, lleva 30 años abandonado, el tejado hay que cambiarlo entero, bueno, pues hay muchísimas pegas, pero nosotros necesitábamos ese local porque es un poco el corazón del barrio ahora mismo, ¿no? Es decir, es la única zona que no está que no está llena de bares, que no está llena de terrazas, que está muy bien, pero necesitas también sitios en los que sociabilizar sin tener que tener un bar por en medio, ¿no? ¿Y en quina situació teniu? ¿Teniu ja heu aconseguit una sessió, encara que sí, sigui una en precari? O com hemos, el ayuntamiento el año pasado, bueno, durante este año sí, hizo un concurso, asociaciones en las que cedía locales, y cedió el local a la Asociación Popular del Cabañal, que es una asociación de asociaciones que tiene Cabañal Horta, que tiene Antifeixistes de Valencia y que tiene a Sindicat de Barri de Cabañal. Lo que intentamos hacer es que esa cesión pues se hiciera ya firme. Esto ha pasado en junio, imaginaros el tiempo, y ahora lo que estamos es con una campaña de goteo para intentar recaudar fondos para arreglarlo. Què esteu fent? Bueno, posarem en el vídeo, en la descripció, que la gent moltes vegades no veu que en el YouTube n'hi ha una descripció, posarem l'enllaç, però està molt xulo, inclús en Facebook vostre heu donat les gràcies i apareix unes fotos i uns vídeos bestials com esteu treballant i aprenent inclús de mà d'obra, no? O sí, sea, sí, bueno. De manobres. Realmente, digamos que lo que es la obra la hacen profesionales. Nosotras estamos pues echando una mano en lo que podemos, en lo que sabemos y en lo que nos vamos inventando, ¿no? Como tapar desconchados y trabajar con las filtraciones, que hay muchas.
Sí, bueno, yo creo que al final el estado del local es importante, pero sobre todo lo que va a albergar es como lo que nos mueve, ¿no? Es decir, piensa que un gimnasio popular en el que se enseñe autodefensa, en el que se enseñe algunas artes marciales, se pueda practicar todo esto gratuito. Además, es un espacio que se va a acceder a personas que quieran pues dar sus clases, no sé, pues de yoga, de es un espacio muy polivalente, ¿no? La escoleta, pues una escoleta que permita a familias que no se pueden permitir unas clases extraescolares para de refuerzo, pues que tengan un espacio donde poder ir, ¿no? Y cuenten con verdaderos profesores que quieren enseñar en sus horas libres y ayudar, ¿no? a estas niñas y niños a que superen sus cursos bien, ¿no? Luego, la cuina de Barry, que es un proyecto que ya está funcionando, pero es un proyecto de... ¿Qué es eso de la cuina de Barry? ¿Qué es eso? Porque pues, es menchar, pero también es productos ecológicos. Es un grupo de consumo, pero de comida preparada. Vale. Es decir, lo que nosotros hacemos es cocinar para grandes colectividades, con el tiempo en el que tú te haces unas lentejas, yo hago lentejas para 100. Vale. Es un grupo de consumo en el que las personas que participan de él pagan un bono mensual de 30 euros y tienen la comida para toda la semana, 6 platos al día. Sale en torno a 1,20 euros. Los platos que preparamos son siempre de tradicionales, es decir, lentejas, habichuelas, guiso de trigo e hinojo. Recuperamos muchas recetas antiguas, como esta que os he dicho, la del guiso del trigo e hinojo, que es muy típica de Almería y hay que volver a esos saberes. Cosa que tú ya no puedes hacer en tu casa porque si vas a cocer trigo te vas a dejar el dinero en la luz o en el butano. Entonces, Y si vives a soles además... Sí, es una forma también muy buena de luchar contra la soledad no deseada, ¿no? En la que te enfrentas a un plato de comida a veces solo. Ahí pues tienes un espacio en el que te puedes sentar al aire libre y siempre hay gente con la que puedes hablar. Entonces, bueno... Estos proyectos, además de la Xarxa de Aliments, que también está funcionando, ahora mismo funciona en Radio Malva, con el sindicato de Barry detrás, apoyándolo, reparten comida, es decir, toda la comida que sobra en el mercado, ellos van, la recogen y la donan a familias que la necesiten. Con lo cual, crear todo este conjunto de estructuras populares es un fortalecimiento para el barrio tremendo y que es una pequeña piedra que luego esto te va llevando, ¿no? O sea, un primer escalón, vas subiendo escalones y fortaleciendo el barrio que realmente, ¿no? De una forma orgánica y de una forma desde abajo. Y creando comunidad, ¿no? Sí. Es chove el BI, el participante, el... Pues tenemos de todo. No te podría decir, es decir, es muy intergeneracional. Tenemos personas jubiladas que ayudan, también que participan de la cuina. Tenemos personas muy jóvenes, universitarios. Digamos que la media de edad de gente que participa pues será de los 20 a los 80. Claro, muy bien. Contamos ahora el proyecto del micromecenatge, ¿cómo están antes? Y di la adreça, si no la diré yo ahora, sí. De cómo hacemos el seguimiento. Pues ahora mismo estamos haciendo la campaña de micromecenazgo a través de Goteo, que es una plataforma, si ponéis goteo.cc el clot, pues ya podéis donar. Ahora mismo hemos superado los 9.000 euros. Solicitamos 16.000. O sea que si alguien se puede rascar el bolsillo... ¿Y cuándo acaba esta primera fase o esto? Pues en 3 días. En 3 días. Sí. Pues ya sabeu. Y bueno, este sistema de goteo, doneu també alguna recompensa, es decir, alguna visita, el anar algún día a tastar el tema, sí, de la cuina. Tenemos recompensas que, bueno, que puedes invertir desde 10 euros y llevarte una camiseta, una sudadera, un bolso, un taller de paellas, o sea que hay muy variado. La mejor recompensa es ayudar a hacer posible un proyecto, esa es, sí, la mejor recompensa. La verdad es que la mayoría de la gente con la que hablamos nos dice, nos da igual la recompensa, nosotros lo que queremos es colaborar, ¿no? Y bueno, pues en esas toda piedra hace pared y nunca mejor dicho en este caso que ¿com pot ser que una manchega se quede al Cabañal y vulga treballar per al barri del Cabañal? Pues yo creo que bueno, que porque soy medio valenciana también.
Sí, bueno, el Cabañal al final es un pueblo y esa cercanía que yo buscaba y que tenía en Almansa, ¿no? De conocer a la gente, saludar a la gente por la calle, eso en el Cabañal pasa, con lo cual es maravilloso y además tienes las ventajas de tener una playa, que, que eso no hay en La Mancha. Muy bien. Bueno, pues acabem diguem com contactar i sobretot animar que estos tres dies que falten, que bueno, teníeu un objectiu mínim que eren 8.000 euros i esteu en 9.000 euros, la qual el mínim està cobert, mm-hmm. Sí que és possible tirar el projecte anar, però un òptim, que òptim en 16.000 euros fer una reforma d'un edifici com ixe, vol dir que n'hi ha moltes hores de voluntariat i molt de treball sí, també. Sí, digamos no? Que el goteo lo que va a cubrir son las vigas. Hay 12 vigas que cambiar, pues... Imagina. Eso es. Pues, bueno, jo crec que animar a tota la gent que mos escolta ara o que veja després el vídeo que ràpidament entre en goteo.org, que busque el projecte el Clot Casal Popular del Cabañal, i el posarem tant en la difusió perquè, bueno, pues és un plaer ajudar a gent que sou tan innovadora i tan lluitadora, perquè ja porteu molt de temps en el projecte, des del 2015, i vol dir que, a més, se va sumant gent. És a dir, ahí teniu com tres o quatre potes, és a dir, el grup antifeixista, el sindicat de barri, Horta Cabañal, és a dir, que teniu molta gent i, bueno, pues, si s'aconsegueix salvem el Cabañal, està bé que siga d'altra manera de viure, no? Ahora hay que salvarlo de otras cosas, así que sí, lo mejor es hacer piña y comunidad, como decía bueno. Manolo. Com podem seguiros? Com podem seguiros? El Twitter? Twitter, Instagram, Facebook, el Clot Casal Popular. Luego en goteo.cc, el Clot Casal Popular, y si no, Cabañal. En algún lloc, si no el trobo, es Casal Popular Cabañal CPC, vull dir que CPC, vull dir per a trobar-lo perquè heu fet l'acròstic, no? Que luego CPC. Además direm acrònims com se diuen, molt bé. Bueno, pues volies comentar algo més, Enric? No, volia que si tenen molta feina per davant, no? Ja ho sé, però si s'havien plantejat en algun moment fer un banc de temps, no? Perquè també entra dins d'aquest tipus de serveis socials, no? Sí, està pensado también algunas tareas ofrecerlas como formación. Es decir, porque hay mucha gente que a lo mejor no sabe algunas faenas y pueden aprender en esta tarea. Entonces, está visto desde la parte de formación. Y yo anava a dir-vos que si penseu montar algún tipo de radio, pero claro, tenim Radio Malva, sí. Pues me imaginé que está cubierta de esa manera y feu també piña, ¿no? Sí, Radio Malva desde el principio siempre nos ha apoyado y la verdad es que es un placer tener una radio en el barrio, ¿no? Y que te dé difusión. Pues moltíssimes gràcies, Sílvia. Gràcies a vosaltres, un placer. Bueno, pues ja saps, micros oberts i televisió oberta i, bueno, vos farem aplegar a vosaltres i a tot el món el vídeo d'aquesta entrevista perquè funcione per ahí i se conega per banda de tots. Pues muchas gracias. Ya hablaremos después del goteo cuando tengamos las vigas venga, arregladas, a veure ¿vale? Que vaig a bé. Vinga. Venga, molt bé. Gracias. Adéu. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Seguim en les entrevistes del Xerrem. Avui tenim ara a Mara, Maravelles. Bon dia, Maravelles. Bon dia, què tal? Maravelles Aparicio és la presidenta de Nosotras Deportistas. És enginyera industrial de formació i entrenadora per vocació, no? Sí. Té les titulacions d'entrenadora de triatló i handball i porta 13 anys com a entrenadora del running femení en Nosotros Deportistas, associació de mujeres en el deporte que es va fundar en el 2011 i a més és directora de la carrera 10K FEM, la primera carrera de 10 quilòmetres de categoria femenina d'Espanya, que enguany arriba a la seva desena edició, una gran apassionada de l'esport femení. Contamos, ¿cómo es eso que una ingeniera industrial se clava en un tema del esport femení? Bueno, pues porque siempre he sido muy deportista, me ha gustado muchísimo el deporte desde pequeña, desde que con 8 años empecé a jugar a balonmano en el colegio,
Y bueno, siempre ha formado parte de mi vida, es una parte pues muy importante y fundamental de mi vida, y no se entendería la persona que soy sin el deporte. Y bueno, pues llegó un momento en que pude hacer un cambio profesional. Hubo ahí una final y una etapa. Empezamos con este proyecto y bueno, pues ha salido bastante bien. Que he visto los resultados de este hasta ahora. Una ingenuidad de que hacemos números per a plegar abans a la meta que hacer muchos números, sí, y tienes que hacer mucho de procesos y mucho de análisis de causas, consecuencias, para a veces llegar a conclusiones que son interesantes. Teniu com a tres línies d'actuació molt interessants. Per una banda és el club i escola de running femení, per altra banda la carrera de 10K FEM, que heu fet una fita històrica, i per altra banda esportiva, el mapa de l'esport femení i la realització de Dones en Xoc, una sèrie documental sobre els equips d'esport femení a la ciutat de València i de tota la comunitat. Uh-huh. Conta'm-nos alguna cosa de cada una d'aquestes línies. Bueno, pues nosotras deportistas empezó como unos entrenamientos para las mujeres que querían empezar a correr, que empezaban desde cero, y nosotras empezamos así. Vimos que tenía mucha acogida y que bueno, que realmente había muchas chicas, que no, muchas mujeres que tenían muchas dificultades para seguir el nivel de otros equipos, los equipos mixtos, de equipos donde hay chicos y chicas, y vimos que estábamos cubriendo pues esa etapa, ¿no? Es decir, si la gente que nos escolta, si eres dona y vos correr y no tens, perquè no saps o no t'atrevisse, perquè no vols anar a soles, perquè n'hi ha problemes també de masclisme en les dones que corren a soles, que va millorant, però mm-hmm. també està... O sigui, vosaltres oferiu aquesta possibilitat. Claro, sí. I on entreneu? Perquè entreneu una zona determinada del riu per a contactar. Sí, nosotros entrenamos en el río a l'altura de Carrefour Campanar, ahí al lado del Pont 9 d'Octubre, y entrenamos martes y jueves de 7:30 a 8:30 y los sábados a las 9. Molt bé. Y somos un grupo pues de entre 20 y 40, dependiendo muchas veces pues de la disponibilidad de las chicas, pero bueno, somos un grupo bastante grande, entonces es bastante fácil que aunque empieces de cero, lleves tiempo sin correr, no hayas corrido nunca, no hayas hecho deporte nunca, pues encuentres alguna compañera que es de tu nivel. Molt bé. Com teniu que pagar a professionals i demés, perquè la gent que ajuda a entrenar sou entrenadores professionals, què costos té? O sea, la gent que se vulgui apuntar, com ho fa i què costa això? Se pueden inscribir a través de la web en www.nosotrasdeportistas.com/entrenar y tiene un coste de 49 euros al trimestre. Al trimestre, sí, molt bé. Lo hacemos al trimestre, que es un tiempo suficiente para que veas resultados. Bueno, de hecho, resultados tienes desde el primer día, porque solamente venir el primer día y las sensaciones que genera hacer deporte y que todas las chicas se van con la sensación de que han hecho más que nunca, que eso es lo que buscamos también, eso es lo que les hace luego repetir y venir los demás días, pues es muy satisfactorio, muy gratificante. Molt bé. I contamos algo de la carrera d'UCAFEM. Què és això de la carrera d'UCAFEM i a més vau ser pioneres en tota Espanya? Sí, pues bueno, fruto de todo este trabajo que hacemos con las chicas, porque bueno, también es importante que sepamos que bueno, las diferencias físicas entre hombres y mujeres es una cosa que es evidente, es obvia, y que cuando un chico empieza a correr no es lo mismo que cuando una chica empieza a correr, ¿no? Entonces, bueno, pues nosotras deportistas cubría un poquito ese hueco, ¿no? De las chicas que empiezan a correr y que necesitan pues quizá unos pasos intermedios, ¿no? Para alcanzar, digamos, el estándar de los grupos mixtos o de las carreras, ¿no? Entonces nos dimos cuenta de que, además de entrenar y de aprender a entrenar, queríamos fomentar que las chicas participaran en las competiciones deportivas, ¿no? En el caso del running, el running es el deporte de correr, digamos, las carreras que se hacen la mayoría de los domingos en la ciudad de Valencia, pues tienen las mujeres tenemos unos índices de participación pues mucho más bajitos que otros países de nuestro entorno. Por ejemplo, en el maratón estamos hablando de un 15%, un 16%. Hay maratones en España que tienen incluso niveles más bajos. En Estados Unidos estamos hablando de porcentajes del 45%, 50% de mujeres, ¿no?
Entonces, bueno, pues nos dimos cuenta de que queríamos fomentar también el que las chicas participaran de todos estos eventos que, recordemos, se hacen en la vía pública. O sea, Valencia se corta y también se corta para nosotras, ¿no? Y, bueno, pues empezamos a pensar que podíamos ofrecer algo diferencial. Y enseguida surgió la idea de poder hacer una 10K. 10 kilómetros para las chicas que empiezan es normalmente estar corriendo más de una hora. Es algo que de entrada ves imposible, pero que en un plazo de 4 a 6 meses, 95% de las mujeres, por no decir 99,9%, lo puede conseguir entrenando 2 días a la semana, una horita cada día. O sea, entrenando 2 horitas a la semana, eso se puede hacer. Nosotras lo tenemos hipertestado, hipercomprobado. Y es una manera de animar a las mujeres a que lo prueben, a que entrenen de verdad, porque hacer deporte es un hábito. Y hasta que no es un hábito que desarrollas durante unos meses, pues digamos, no te das cuenta de verdad del poder que tiene y de la potencia que tiene, ¿no? Y además, pues esto de pasar la meta de una 10K es una sensación para nosotras muy satisfactoria, por lo que os digo, ¿no? Tú cuando empiezas a correr dices, uy, 10K, imposible, yo no lo voy a hacer, no voy a ser capaz, nunca lo haré. No, empiezas a entrenar y llega un momento en ese periodo, ¿no?, que te das cuenta de que lo vas a conseguir. Este pasado cada semana se va a correr una 10K y a Benifairó, a un socio dels pobles estos, i és veritat, molt poqueta gent femenina correguent. ¿Por qué pasa eso? ¿Por qué es cultural o por qué pasa? ¿Vale? Bueno, hay una parte que, claro, es cultural. Las mujeres en el deporte hemos accedido muy, muy tarde. En España, incluso, pues hasta que no llegó la democracia, nos empezó un poco a popularizar. Y luego, pues es una actividad que ha estado muy ligada siempre a lo masculino, ¿no? Entonces, esa carga la tiene una carga muy potente, cultural. Y bueno, está cambiando un poquito, pero bueno, seguimos. Es como que a los chicos se les incentiva a hacer deporte, incluso aunque no tengan ningún interés y no hayan mostrado ningún interés, y a las chicas es al revés. A las chicas se les desincentiva, incluso aunque muestren que les gusta y que tienen interés, ¿no? Entonces, bueno, pues hay una parte cultural muy grande, pero hay otra parte que, digamos, es de falta de metodología, falta de procedimientos, de cómo las mujeres accedemos al deporte, de qué pasos seguimos, porque los estándares masculinos no nos valen. Entonces, bueno, la 10K FEM también es una manera de establecer unos estándares femeninos. Lo que os comentaba de cuando una mujer hace una carrera de 10 kilómetros por primera vez, casi nunca la hacen menos de una hora, porque físicamente no está, digamos, preparada, no ha entrenado para eso, y psicológicamente tampoco. Eso es un aprendizaje, ¿no? Entonces, bueno, igual que esto en el running nosotros nos hemos dado cuenta, pues en cada deporte hay que hacer esa evaluación, digamos, de qué cosas nos valen y qué cosas no. Porque lo cierto es que las mujeres hemos llegado al deporte, pero hemos llegado al deporte masculino, con los códigos, con los procesos, con las estructuras del deporte masculino. Y esas estructuras, pues a veces están, o sea, digamos, nos sirven y otras veces no. Claro. Entonces, esas son las cosas que tenemos que empezar a mirar. Y también creo que faltan muchas mujeres en los puestos de gestión, de entrenadoras, en los puestos técnicos, los puestos directivos. Hacen falta muchas más mujeres que, digamos, les digan a las niñas, claro, este sitio es para ti, y aquí hay un futuro. Porque vosaltres, en el vostre treball, agafeu chiquetes menudes, ¿no? Es más bien para mujeres adultas, digamos. Allá, para sí, adultes, nuestras ya. Escuelas de mujeres mayores de 18 años. Vale, porque els pares sempre, oi, tu per què tens que fer esports, no? Que corren els xicons, ¿no? Que corren els xicons. Claro, hay una parte por ahí que sí, y cuando el deporte es una fuente increíble de bienestar físico, psicológico, claro, emocional, social. Bueno, ahí lo que sí que creo que es muy interesante por lo que estás contando es, por una banda, el empoderamiento de les dones que fan sport, ¿no? O sea, personas que además suposa, por una banda, una cierta disciplina de esfuerzo permanente y demás. Planificar-se i posar-se metes
i adequades a la pròpia situació, perquè, clar, si la primera 10K, el que tu dius, la vols fer en menys d'una hora, no aplegues al final, perquè tens que dosificar l'esforç. Mm. Però, a més, luego n'hi ha uns elements molt importants de lo que ha sigut la història del feminisme, també, el suport mutu, el treballar, el correr en grup, molt, molt important també, no? I aquest tema del plaer, jo no estic corrent ara, però quan he passat una 10K, el tema és aplegar. I quan passes la meta i dius, ostres, la descàrrega d'adrenalina que tens, dius, ostres, això... Entonces, bueno, jo crec que és un tema d'empoderament molt, molt important el que feu, sí, no? Primero es un tema de descubrimiento, de cómo puedes disfrutar de tus logros a través del cuerpo, ¿no? De cómo tu cuerpo va cambiando, se va preparando para, bueno, pues es que correr una hora es un tema que hay que prepararse, o sea, bueno, no podemos pasar de cero a estar corriendo una hora, además es peligroso, claro. O sea, el cuerpo hay que ir adaptándolo, los entrenamientos hay que ir asimilándolos y, digamos, la intensidad del esfuerzo tiene que ser pues progresiva, ¿no? Y es cierto, o sea, las endorfinas que se generan, el estar acompañada por tus compañeras. Yo siempre les digo que la energía que se genera en una carrera no tiene nada que ver a la energía en un entrenamiento, ¿no? Igual que, aunque es comparable, ¿no? Sí, sí. La energía que tú tienes cuando sales a correr sola o cuando sales a correr solo es una, en grupo es otra, es como el que el grupo un poquito te lleva, pero es que cuando estás en una carrera... esa gente también te lleva y es impresionante cómo, claro, tú haces tu mejor marca normalmente en una carrera porque claro, están todas las condiciones puestas para que esas personas, todas las personas den su mejor yo, ¿no? Entonces, claro, pues es en general todo el deporte es muy gratificante y es muy de compañerismo, muy de deportividad, de trabajo en equipo, de todos unos valores que también que lleva que muchas veces pues no solemos pensar en ellos o a lo mejor no son tan patentes. I a més, València té unes condicions geogràfiques increïbles i meteorològiques per a fer carrera per lo que és pla, i ara hem vist que Nova York no han pogut superar perquè fa altres condicions. Estos dies el vent no ajuda molt, a no ser que vinga de darrere, però sí. Bueno, hem parlat de dos de les línies d'actuació, nosaltres deportistes, lo que feu d'entrenament, la carrera d'UK, i després un tema molt important perquè és un tema de que feu això en contingut. El tema esportiu, el mapa de l'esport femení, contamos com què esteu veient, com avança, perquè m'havies enviat una correcció de dades que va augmentant el número de dones que participen en l'esport i també aquesta sèrie que feu de dones en joc. Contamos algo d'això. Bueno, pues Esportiva es, digamos, nuestro proyecto un poco más global, donde queremos dar visibilidad a todos los equipos de deporte femenino. Muchas veces, hablando con los equipos, nos damos cuenta de que les cuesta conseguir jugadoras, conseguir que los padres, madres, lleven a sus hijas a hacer deporte, jugadoras que se han quedado sin equipo, que puedan facilitarles encontrar nuevos equipos. Y bueno, pues en nuestra web, en esportiva.es, pueden entrar y registrarse los equipos. Se tarda nada, 5 minutos, y con eso aparecen en el mapa, en un mapa que estamos construyendo, donde pues como si fuera el Google Maps, ¿no? Cada chincheta representa un equipo femenino, y están clasificados por deportes, están clasificados por localización. Entonces pues puedes buscar pues los equipos de baloncesto de la ciudad de Valencia. Vamos ampliando los deportes poco a poco y, bueno, de momento tenemos más de 100 equipos ya registrados. ¿Más de 100? 100 equipos. Más de 100 equipos. Y, bueno, pues hacemos un llamamiento a los equipos femeninos a que se inscriban en el mapa del deporte femenino y que lo vayamos completando, ¿no? Y creamos también esa red de equipos. Claro, es decir, qualsevol dona que vulgui fer esport, teniu una font de dir, no sé on anar. Pues ahí n'hi ha 100 equips que és molt interessant. Sí. Bé, pues... Bueno, recordem que la web vostra és nosotrasdeportistas.com, que teniu un Facebook que també és Nosotras Deportistas, que teniu un correu per a contactar, que és contacto@nosotrasdeportistas.com, i que, a més, animem també a veure el canal de YouTube que heu creat, que és YouTube@esportiva
deporte femenino que teniu ahí, ya varios productos sobre els equips de esports femení. Claro, tenemos los trailers de la primera temporada de Dones en Xoc, que es esta serie documental donde hemos ido a conocer la realidad de los equipos femeninos y su día a día, sus motivaciones, sus objetivos, sus ilusiones. Y en ese canal están puestos los trailers, en breve estarán puestos los vídeos como tal, los vamos a estrenar dentro de muy poquito, probablemente este mes. Muy bien. Y bueno, pues, os avisarás y farem difusión también y demás. Por supuesto. Pues Mara, moltíssimes gràcies per vindre. Se mos acaba el temps perquè tenim a Mario esperant-nos que l'hem fet un canvi. I bueno, pues molt d'èxit. Vos farem aplegar el vídeo i bueno, no sé si vols afegir alguna qüestió. Pues animar a las mujeres a hacer deporte y que sobre todo que ninguna piense que no puede, que no es capaz. Si piensas eso, ven a vernos, a nosotras deportistas, y ya verás cómo eso lo hacemos cambiar rápidamente. Molt bé, pues moltes gràcies, Mara, per vindre. Muchas gracias. Gracias. Salut. València, clara i transparent. Reprenem el xerrem. Mario Vitxé, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Mario Vitxé González és professor jubilat de la Universitat de València, mestre d'escola, que té molta honra dir això. Ha sigut el primer director de Cinema Jove i actualment és editor, bueno, actualment ja fa 20 anys, editor de la revista Quadres d'Animació i Educació Social, que justament complís 20 anys i és un dels motius de convidar-te. Pues sí, moltes gràcies. El rebel és que ara complim 20 anys. Molt bé. Bueno, contamos això perquè, a pesar de que és una revista internacional, és una revista que semestralment no ha fallat, és a dir, que estàs ahí donant de molt d'interès, de coses. Contamos què és això de la revista, perquè és molt desconeguda a vegades per la gent que parlem, encara que els educadors socials, la gent que treballa en l'animació, la gent dels moviments socials també coneix, però contamos per al gran públic què és això de la revista. Sí, bueno, la revista és una revista que sorgís, en principi sorgís com a una proposta d'un grup d'amics, perquè va ser... El grup dissabte. No, exactament. Del Mossaret. Va ser justament d'un amic de Faura, Vicent, que era mestre. Jo sí. T'he vist i no sé perquè on. Ell tenia una plataforma que era Quaderns Digitals. Quin Vicent? Vicent, que era director, estava treballant en l'escola de Benavites. Com se diu ara? Vicent Campos? No. Vicent Campos. Vicent Campos, sí. Vicent Campos, entonces ell me va animar, dir, fes una revista, basa't en els teus amics i poc a poc anirà tenint cada vegada més força. Ja. I per això se diu Quaderns, perquè va sorgir dins de la plataforma Quaderns Digital. Després se varen independitzar i la revista, pues, realment té molta incidència, té molt d'impacte en el món universitari, en Espanya, en Portugal, en Amèrica Latina moltíssima en aquests moments, però realment el que estem i el que han creat és una xarxa, jo crec que d'amics acadèmics i també d'amics professionals que treballen en el camp de l'educació, educació popular, animació sociocultural, educació no formal. Ara, pues, a partir d'esta celebració dels 20 anys, estem poquet donant-li xoc al concepte d'educació marginal, no en el sentit de que siguem persones marginals o que treballem en marginals, sinó en el sentit de que treballem al marge del sistema neoliberal de poder perquè treballem en les persones, en les comunitats i con elles. Entonces, la revista arreplega tant estudis acadèmics a un nivell mitjà, perquè els grans estudis acadèmics no tenen cabuda perquè no volen. Sí, però també per la revista està el món neoliberal de la indexació de la revista, efectivament, etcètera. Però també en estos 20 anys, pues, hem arreplegat coses tan, per a mi tan interessants com el procés de mediació del procés de pau en el Valle del Cauca, en Colòmbia, que Fabián Ramírez va treballar com a animador sociocultural per a la UNESCO i ara està continuant treballant des del teatre en aquest procés de pau,
o un article que per a mi va ser, que va ser un encàrrec a Antonio Alcántara, que és Canvies no es tanca, justament quan estava el problema de Canvies, varen voler donar la visió, la visibilitat dels col·lectius que estaven darrere de Canvies, en un moment en què el que teníem era la visió del mitjà de comunicació. És a dir, que des d'experiències, bueno, els instituts que tenen el mòdul de formació d'animació o tenen mòduls de serveis a la comunitat, en la Comunitat Valenciana i en Catalunya també han participat prou, i des de fa ara 4 anys tenim una secció dedicada als moviments socials. És una reflexió de ells diuen des de l'animació sociocultural, però és una forma de reflexionar cap a on van els moviments socials des del punt de vista de la transformació social, és a dir, quin és l'impacte. I va ser, diríem, un dels punts importants de reflexió en la celebració que anem a fer dels 20 anys de la revista. Bé, això que plantegeu, a més, este programa dona veu als moviments socials, és una de les característiques que fem. Sí que és necessari, perquè això, en un món tan canviant, els propis moviments socials, com adaptar-se a aquesta situació per a incidir realment en la transformació social, no convertir-se en una gestoria, no convertir-se tal, com articular el món dels tècnics o els professionals amb l'equip de voluntariat o polític, podríem dir. Crec que són elements que estan avui en dia en el debat constant. Avui mateix n'hi ha una reunió de la trobada municipalista esta vespre, i un dels temes és com 60 organitzacions de l'entorn de la ciutat de València poden establir una línia de treball. Clar, avui en dia, sense conèixer les xarxes socials, tindre una web, com relacionar-se entre persones diverses i plurals. És a dir, realment és molt apassionant això que comentes. Una de les coses que volíem també que comentaris i aprofitar, perquè és imminent ja, que ens parles d'aquesta celebració d'unes grans jornades que van a tindre una duració de 2 dies en el Port de Sagunt, a més. Contamos que, sí. Bueno, el títol, com se diu la jornada? Bueno, la jornada es diu, té un nom aixina, perquè l'origen era donar més visibilitat a la secció de moviments socials. La secció de moviments socials sorgís d'una proposta d'Antonio Alcántara, d'Ateneu Nou Barris de Barcelona, i junta a Catalina Guerrero i Xavier Artal són els que dirigeixen la revista. D'alguna manera, el que intenta la secció és fer una reflexió, fer trobant o visibilitzant moviments socials que estaven en la línia, pues, de l'antimilitarisme, de l'antifeixisme, del feminisme, del desanonament, i en aquest motiu, pues, cada número publica una fitxa dedicada a un tema concret i presenta 2 moviments socials que en Espanya estan treballant en esta línia. Un poc la idea ara és baixar i fer una proposta a moviments socials de l'estat espanyol, però diríem d'alguna forma específica als del País Valencià, perquè són els que més tenen la possibilitat de sentar-se junt a nosaltres, de debatir, no de contar el que estem fent, sinó debatir cap a on anem des d'una perspectiva d'una educació transformadora. El nom és Moviments Socials per l'Animació Sociocultural, i el subtítol Animació-Recreació des d'una educació marginal transformadora. Ja he explicat el tema de marginal, i el tema de recreació és també important, perquè des de fa 2 anys estem col·laborant en la Universitat Catòlica. Bueno, estem col·laborant ja des de fa molt de temps, perquè a més Ramiro González Gainza, de l'Institut Superior de Tiempo Libre y Recreación de la Ciudad de Buenos Aires, forma part de l'equip de redacció de la revista. Però des de fa un parell d'anys, a partir de la relació en Argentina, tenim una relació habitual en la Universitat Catòlica de Salta, que és coorganitzadora d'este 20 aniversari de la revista. Ells volien celebrar el 75 aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans, i el que han fet ha sigut un entente. La Universitat Catòlica va posar personal, en este cas Luciano Mercado, que va estar així amb nosaltres, però també va posar la connexió tècnica per al Zoom, perquè va haver una taula
que se va a fer online, que està dedicada a Amèrica Latina. En concret, van a ser dues jornades. La primera jornada, que és un poc la que més m'està preocupant a mi, està dedicada als centres educatius d'educació secundària que tinguen algun tipus d'acció, projecte o intenció de treballar aspectes comunitaris, aspectes culturals, aspectes de transformació social. I la convocatòria és a aquests centres que tinguen un projecte perquè forma part del seu, diríem, del seu mètode de treball, perquè estan fent el mòdul d'animació sociocultural o d'integració social, o aquells centres, tant de la comarca del Camp de Morvedre, que estiguen interessats en adentrar-se en aquests temes o introduir-se en aquests temes, o qualsevol centre que puga. La idea és intentar ajuntar 4, 5, 6 classes d'alumnes, alumnes i professors que vinguin a participar del matí del dia 1 de desembre. En una primera taula de presentació de projectes i debat sobre els projectes, i després, en una segona part del matí, a partir de les 12, amb una sèrie de tallers dedicats a la pedagogia antiracista, que bé, va ser donada per la catedràtica de treball social de la Universitat de Castilla-La Mancha, María José Aguilar, un taller de recreació educativa donada per Luciano Mercado de la Universitat de Salta, un altre taller de reptes mediambientals locals que va ser donat per l'Acció Ecologista Agro, Teatre de l'Oprimit, que el farà Carles Monclús, i el taller de doblatge multilingüe, que farà Francesc Fenollosa. Està la proposta per a centres educatius i, clar, evidentment necessitem la participació. Ja tenim alguna classe que ha dit que vindrà, alguna que dius que s'ho estarà pensant, però sí que aquesta convocatòria és la més important. Complicat lo d'eixir del centre, veritat? A vegades és... Sí, és complicat, sempre és complicat, però bueno, per això estem fent... Però és molt interessant. Jo crec que és una proposta molt interessant i convide als professors i als alumnes i a les professores també que no la deixen passar. Això volia preguntar-te, Mario. Influís molt el professor que pilla un alumne? Clar, influís molt, clar, no? Clar, clar. Perquè jo estic visitant, en els meus projectes de ràdio, visite als instituts i veig que hi ha professor que te mira el rellotge contínuament, no? I els altres pues, tenen ganes de fer activitats i l'alumne té que tindre sort en aquest aspecte. Sí, influeix molt. En principi, Mario, lo que està, jo crec que és molt interessant perquè esteu parlant d'una sèrie d'especialitats o branques de formació professional o d'estudis que requereix o tenen esta visió o no va a cap lloc. Vull dir que el servei a la comunitat dona una sèrie de branques diverses, però està des de lo que seria l'animació sociocultural, està el servei a la comunitat, lo de les persones dependents, les persones... Vull dir, n'hi ha moltíssimes, però aquesta gent normalment sí que n'hi ha professora sensible ahir, no? O sea... Sí, bueno, i és una oportunitat per a aquests centres, perquè anem a tindre, en concret físicament, a Candela Guerrero, que ve d'Astúries. Anem a tindre a Antoni Alcántara, de l'Ateneu Nou Barris. Anem a tindre a Ana da Silva, que és una militant molt activa en Portugal, en l'Institut Politècnic de Santarém, però també des dels seus projectes d'arte comunitari. Mos mengem el temps, Mario. Sí. Però, i a més, així jo crec que la gent... No, però... dona el per a veure la revista i per a la web per a veure el programa i apuntar-se. Sí, bueno, per a veure la revista és quadersanimació.net. No posen la D per al mig, i per a apuntar-se estarà també ahir o en el Facebook Quaders d'Animació i Educació Social també. Ahí teniu, no sé si en la fulla, en la fulla de tancar el programa. En la fulla d'inscripció sí que està el programa, perquè jo el buscava ahir i no el trobava, però quan vas a fer la inscripció... Quan fas la inscripció, tens el programa. I quan obris el programa, tens la fulla d'inscripció. I el dissabte, heu plantejat una trobada entre professionals, sí, moviments socials, en fi, ahí, jo en concret estic convidat també. Efectivament, el dissabte és una trobada de moviments socials en la idea de reflexionar conjuntament sobre l'impacte transformador que s'està tenint i cap a on se'n va des de la perspectiva d'una transformació social.
El que anem a fer, n'hi ha uns coordinadors que ja estaran presents i que venen de fora, són els noms que ja he donat. Estem invitats a militants i voluntariat actiu en una trajectòria suficient per a poder debatir, però també invitem a qualsevol voluntari, qualsevol persona que vulgui acostar-se a aquests temes i poder reflexionar. Jo crec que pel dissabte tenim assegurades unes 20 persones en capacitat d'una reflexió crítica que va donar peu a aquest debat, i convide pues, a joves, a moviments associatius de la comarca, de València, del País Valencià en general, a acostar-se. Van a vindre algunes persones de Portugal. Estem a punt de confirmar un company d'Angola, pues, crec que és una oportunitat també de València d'acostar-se a està més prop, està més prop de València. Està més prop València que Angola. La veritat és que, Mario, és agrair que gent com tu li dediqui constància, perseverància després de tants anys. Jo me'n recordo, no sé si te'n recordes, farà ara 33 anys, que en l'any 90 ens vam anar a Berlín a veure l'audiovisual per a joves com estava. Això, jo me'n recordo l'any 90 perquè la meva filla mitjana va acabar de néixer, no? Dir que, i bueno, pues, portes molts anys aconseguint una revista d'una gran qualitat i, bueno, i a més en quaderns d'animació.net podeu trobar tots els exemplars, se poden descarregar. Poden descarregar els 20 anys, tant en quaderns d'animació com en Dialnet, com el Google Acadèmic. Això ha sigut un èxit, el poder tindre els 20 anys. A banda de que n'hi ha articles que són d'alguna manera inèdits. André Henry, l'únic ministre de temps lliure que ha hagut en Europa, l'últim article que va escriure mos el va escriure per nosaltres i el va enviar manuscrit. Ostres. I a partir d'ahí el passar en l'ordenador i el publicar. I és l'última publicació d'una persona que ha sigut un referent en Europa. Sí. Pues moltes gràcies, Mario. Mos veurem en la jornada i bueno, pues podem seguir xerrant de, sobretot, les conclusions o les línies de reflexió entre moviments socials i formació i dinamització. Sí, no? Jo crec que la revista, a banda d'un grup d'amics, és un grup d'amics que reflexionen conjuntament i que van obrint la xarxa, i així ha funcionat 20 anys i de moment continua siguent així, i estem molt contents. Gràcies i continuem bé. Sí, clar. Pues, moltes gràcies. Salut. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Anem a l'agenda d'Asicom. Dir-vos que estem pensant com modificar això. L'equip del programa estem pensant en fer una peça audiovisual, perquè si no és un rotllo llegir-vos tot això, que és superinteressant. Bueno, es comencem allà. Dir-vos que Asicom ha posat en marxa, junt a la Fundació Horta Sud, l'aula associativa de formació per a moviments socials, i tenim pendent el dia 9, xarxes socials, la iniciació a les xarxes socials, i el dia 14, xarxes socials i taller pràctic. I també el dia 16, el kit digital per a associacions. Teniu tot en la pàgina d'Asicom, asicom.org, per a poder fer les inscripcions. Són gratuïtes i les fem totes les sessions de 5 de l'espre a les 8 de la nit en l'octubre Centre de Cultura Contemporània. Del 8 al 22 de novembre, una exposició, Mujeres del Exilio, Històries de Resiliència, Empoderamiento y Transformación, en el edifici Escola del Doctorado de la Universitat Jaume I de Castelló. Això mos l'envia Atelier. El dia dijous 9 de novembre, pel matí, de 12:30 a 2, Experiències de la Transició Energètica, Mundo Rural contra el Modelo Oligopólico. Això se farà en la Casa de l'Alumno, Saló de Graus de la Jaume I. Dir-vos que dijous també, per la vesprà, a les 7, se presenta el llibre de Maribel Peris, Històries de vida, al Castelló de la Guerra i la Postguerra. I serà en Car Revolta a les 7 de la vesprà, Històries de vida, al Castelló de la Guerra i la Postguerra. El dia 10, al Col·legi Major Rector Peset, a les 19 hores, se presenta, i tertúlia literària, el llibre Dones en estat d'alarma, d'Emma Sopenya Balordi.
És una novel·la que relata a través d'un grup de cooperants espanyols la realitat política i social de l'Afganistan, especialment de les seues dones i xiquetes, durant els esdeveniments de la retirada de les tropes internacionals i la volta al poder dels talibans. Dia 10, a les 7 de la vesprà al Col·legi Major. Continuem el dissabte 11 de novembre a les 8 del matí, segona ruta Biomaratons de Ciència Ciutadana, Barranc de Boix. Places limitades. Imprescindible la inscripció al correu collaelcampanar@gmail.com. L'aparcament de la Casa de Cultura és el lloc d'eixida. També el diumenge 12 de novembre, de 1 a 4, menjar solidari per a les famílies afectades per el terratrèmol de Marroc. Tarifa solidària individual, 15 euros. Se farà a la calle Ninot, 22 de Benicalap. També, del 13 al 22 de novembre, de 4 a 9 de la nit, curs d'introducció al doblatge impartit per Francesc Fenollosa i Ten, que té places limitades a 20 alumnes i una matrícula de 90 euros. Serà en la Universitat Jaume I, estudi de doblatge en LabCom. El dimarts 14 de novembre, conversa a propòsit de la presentació de la novel·la de Tiberi César, de Núria Cadenes, amb l'autora i l'escriptora Raquel Ricard i l'editor Jordi Rourera. Després, n'hi ha la possibilitat de quedar-se a sopar, un sopar d'inspiració romana dissenyat per la cuinera investigadora del patrimoni culinari Núria Bàguenes. Més informació al Centre Octubre. El dimecres 15 de novembre, a l'Essai de l'Esprà, instruccions per no tenir por si ve la pastora. Col·loqui amb Elena Solanos i Manolo San Martín, carrer Gregori Ojea 6, València. El dissabte 18 de novembre és la nit de l'Escola Valenciana a les 18 hores i en la qual es lliurarà el Premi Josep Vicent García a la trajectòria individual i el Premi Ús Social del Valencià i el Guardó Extraordinari. Serà a Cocentaina, al Centre Cultural del Teular. Més informació a Escola Valenciana. Dimarts 21 de novembre, cincle de lectures dramàtiques impartit per Fran Faura i Maria Miran Xiner a la llibreria Ramon Llull, que n'hi ha moltes més activitats. I acabem en que tots els divendres fins el 1 de desembre a les 17 hores, curs de formació per a voluntaris, el paper de les organitzacions socials en favor dels drets de les persones migrades. Seu de València, acull Avinguda Constitució 254, Baix Esquerra. I fins així, l'agenda. I, bueno, fins així el programa, però no acaba, com sabeu. Ara vos deixem en la píndola pel valencià que fa Asicom i Tirant de Veu i Francesc Fenollosa i Ten, que la desenvolupa cada dia. Enguany tractarem la Catalunya del Nord, és a dir, més allà dels Pirineus. Parlarem també d'una experiència bestial de la plataforma de continguts audiovisuals de qualitat que ha posat en marxa la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que se diu 3CAT, i parlarem també d'aprendre la parla, que és lo del fort de francès, que és com se pronuncia determinades paraules, des de menopausa, com acrònim, ZEO, i tindreu ahí la píndola i vos recomanem també que la passeu als amics i amigues que estan intentant millorar el nostre valencià. Fins així i fins al dimecres que ve. Salut. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià. Avui vos parlem des de Perpinyà, la capital de la comarca del Rosselló, a la Catalunya Nord. El motiu és que el 7 de novembre és la Diada de la Catalunya Nord, que commemora la partició de Catalunya i l'annexió de l'actual Catalunya Nord a França en virtut del Tractat dels Pirineus de l'any 1659. En el context de la Diada, el cap de setmana més proper al dia 7, per tant enguany ha estat el dissabte, dia 4, tenen lloc diversos esdeveniments a la Catalunya Nord, entre els quals una manifestació a Perpinyà i la cloenda del Correllengua. Per cert, Perpinyà, un altre cognom valencià. No sé si coneixeu algun Perpinyà, però jo sí que us puc recordar la figura de Jaime Hernández Perpinyà, el gran historiador del València Club de Futbol i locutor de ràdio.
i també de Cristóbal Perpinyà, guitarra, guitarrista de la primera formació del grup Seguridad Social. Índoles pel Valencià. I una notícia molt important també aquesta setmana passada és que naix 3CAT, la plataforma digital amb 280.000 hores de continguts audiovisuals en català, en la nostra llengua. 3CAT oferirà vídeo i àudio a demanda tots els directes de TV3 i Catalunya Ràdio, a més de canals temàtics, així com un ampli catàleg de sèries, documentals, informació, esports, cultura, divulgació, continguts infantils i juvenils i temes educatius. La plataforma arranca amb una trentena de continguts exclusius. Així teniu la imatge del web de 3CAT, en la qual trobareu totes les possibilitats d'entreteniment, tant en àudio com en vídeo, de totes les àrees temàtiques i continguts diversos a través de les diverses plataformes de la pròpia Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació. A més, podeu subscriure-vos per tal de rebre notificacions sobre els continguts actualitzats de la plataforma, repetim, 3CAT. Plataforma de continguts en català i de qualitat. Índoles pel Valencià. I passem a l'apartat de pronúncia. Avui vos exposem tres articles de la Viquipèdia que ens ajudaran a pronunciar correctament tres paraules o tres expressions en valencià. La primera d'elles és la menopausa. La menopausa, o climateri, es defineix com la crisi endocrina i vegetativa que tenen les dones i que es caracteritza per una sèrie de fenòmens que afecten tot l'organisme, causats primordialment per la claudicació ovàrica. Com ens diu així l'article a la Viquipèdia, la fertilitat de la dona comença a disminuir cap als 30 anys i arriba a una edat en la qual aquesta és pràcticament nul·la o s'atura definitivament. Tot això ve arran que el dia 18 d'octubre, a partir de l'any 2000, va ser declarat per l'OMS, per l'Organització Mundial de la Salut, com a el Dia Mundial de la Menopausa. Per això hem aprofitat per a recordar la pronunciació correcta d'aquest terme, d'aquesta paraula, que és, en valencià, menopausa. Menopausa. Així la teniu, cessació natural de l'ovulació i, consegüentment, de la menstruació. Un segon terme que volíem també comentar-vos és el del diòxid de carboni. El diòxid de carboni, antigament anomenat biòxid de carboni i anhídrid carbònic, és una substància molecular constituïda per carboni i oxigen de fórmula química CO2. I així és on volíem centrar-nos. CO2 és l'expressió que hem d'utilitzar, la pronúncia que hem de fer d'aquesta substància molecular definida per una molècula de carboni i dues molècules d'oxigen. Per tant, CO2. Quan parlem de la contaminació, parlem del CO2. I en tercer lloc, volem comentar-vos un acrònim CEO. CEO, C-E-O, i així tenim el concepte de què és un acrònim. Així, al Diccionari Normatiu Valencià trobarem el significat de la paraula acrònim i ens diu que és una abreviació formada per lletres o per síl·labes inicials o finals extretes de les paraules que formen una frase. També és la sigla que es pot llegir com una paraula ordinària. Així tenim la pronunciació de la paraula acrònim. Efectivament, i l'acrònim CEO, C-E-O, pot fer referència a diversos conceptes. Per exemple, té així els significats, també ens ho diu l'article corresponent de la Viquipèdia, que, per exemple, és un càrrec que tenim així una expressió en anglès, anem a veure quina és la seva pronunciació. Chief Executive Officer. Que seria això, un executiu en cap. Però a nivell d'organitzacions més pròximes tenim així també el Centre d'Estudis d'Opinió, que és l'òrgan de la Generalitat de Catalunya dedicat a la realització d'estudis de comportament polític i electoral. Per tant, és el CEO i no el CEO. Per tant, en tots els casos hem de pronunciar l'acrònim com a CEO. Molt bé. Índoles pel Valencià. I ens acomiadem avui amb l'eslògan de la manifestació de Perpinyà, de la Catalunya Nord, que és Sem Catalunya Nord, fem països catalans. Salut i fins la setmana que ve. Índoles pel Valencià. Una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.